Per fi, els famosos cranis d'Ullastret. Sí, la troballa de restes cranials humanes als jaciments d'Ullastret és un fet recurrent gairebé des de les primeres excavacions. Aquests cranis, concretament, es van trobar l'any 1969 a l'interior d'una de les sitges. Temps enrere s'havia parlat d'un hipotètic culte al crani, però avui, gràcies a la recerca desenvolupada els darrers anys, sabem que aquests caps corresponen a un ritual d'origen celta que es basa en l'exhibició del cap tallat com a trofeu. El sistema que fan servir per exhibir-lo és l'enclavament. Per això fabriquen uns claus de grans dimensions que permeten travessar els caps i enclavar-los a les entrades d'edificis singulars o sumptuosos perquè siguin vistos per tota la població. De qui eren aquests cranis? Aquests caps eren d'enemics vençuts, morts en combat o en alguna escaramussa. En el moment en què ja eren morts o estaven a punt de morir, se'ls hi tallava el cap. Aquest cap es portava a la ciutat, segons diuen les fonts, a vegades lligats dels cavalls. Un cop arribaven a la ciutat, rebien un cert tractament previ al seu enclavament i després els enclavaven i els col·locaven en llocs molt distingits. Això era una manera de demostrar el poder i la força i alhora d'ostentar el poder d'aquestes èlits que dominen i que controlen la ciutat. I n'heu pogut esbrinar res més d'aquest enemic vençut? Gràcies als estudis realitzats aquests darrers anys, s'ha pogut determinar que, en els casos que s'ha pogut analitzar l'ADN o s'ha pogut estudiar la seva morfologia, tots són individus masculins. La seva dieta, a banda del cereal, es basa sobretot en la carn. Per tant, és una dieta càrnica pròpia d'un guerrer que necessita ingerir proteïnes. A més, les armes que apareixen associades a aquests cranis són de territoris circundants. És a dir, no es tracta de gent que ve de l'altre costat del Mediterrani o de l'Europa central. I això lliga amb els estudis, amb els resultats dels estudis d'ADN, que també ens donen una procedència de l'entorn immediat, d'aquesta zona del nord-est de la península. Per tant, eren ibers, eren els veïns ibers de què parlàvem al començament, els de les guerres de subsistència. Correcte. Aquest ritual és exclusiu d'Ullastret? A Ullastret aquest ritual està sobrerepresentat. S'han trobat restes pertanyents a més de 40 individus diferents. Es pot dir que aquest ritual traspassa del món celta al món iber, però no és propi de tota la cultura ibèrica. Només s'ha documentat a Catalunya, a les poblacions indiquetes i a les poblacions laietanes. Per tant, de Llobregat cap al sud, el que seria el territori dels cossetans o dels ilercavons, aquest ritual no es practicava. Pel que fa a la cronologia, és una pràctica ritual pròpia del segle IV i sobretot del segle III abans de Crist.